Fem a ser. Em demanen, sisplau, que durant el col·loqui, si hi ha alguna pregunta que s'hagi de fer, es faci durant el col·loqui. Per al tema de que si dues persones volen preguntar el mateix, doncs amb una sola resposta tindran el que busquen. No se respondran preguntes personals quan s'acabi el col·loqui, per tant, sisplau, si no us costa molt, feu-ho en públic i així tothom podrà aprendre dels vostres dubtes, que segurament seran dubtes compartits. I res, us deixo amb el senyor Pàmies. Gràcies. Bona nit. Avui hem pogut aprofitar d'estar a Girona també, solidaritzar-nos amb la gent que seran jutjats pel tema de la MAT, una línia de molta atenció. I dius, i per què la dolça revolució se sume amb això, no? Bueno, doncs perquè realment l'energia és molt necessari per viure, i l'energia, segons com està produïda, està provocant ja a Europa Sol, parlen de 300.000 morts per culpa de la contaminació, sigui nuclear, sigui del petroli, sigui del carbó, sigui del que sigui. L'energia neta no és negoci, perquè la podríem fer nosaltres a cada un a casa nostra. Des d'una associació que propugna l'autosuficiència en alimentació i en salut, en teràpies naturals, creiem que l'energia és el que arredoneix les necessitats bàsiques d'un ser humà. Necessitem menjar cada dia, necessitem no malaltir, si estem malalts, com curar-nos, això és el bàsic, salut, dinero i amor. La salut és el primer sempre, però l'energia és molt bàsica, sobretot en zones fredes, en zones calentes, per refrescar-nos una mica. Per això ens hem solidaritat amb ells, i si podem a la manifestació també eixirem del dia 24, crec, no? És Damià, dia 24 a Girona, perquè crec que l'energia es pot fer allí on se consumeix, amb plaques, amb ventiladors, amb el que sigui, perquè no cal aquestes grans línies d'alta tensió que transportin energia d'un país a un altre, serà energia nuclear, de la que li sobra a França cap aquí, i crec que les economies s'han de generar a cada territori, i l'energia és una d'elles, i aquesta és de les més rentables, perquè cada dia consumim energia. Si la podem arribar a fer neta, imagineu-vos, nosaltres vam instal·lar 15 quilowatts de plaques solars al teulada del magatzem que tenim a Lliuribell i Balaguer, sense permisos, perquè n'estem fins als nassos de demanar permisos, i no volem pagar els impostos al sol que el govern del PP, benvinguts pels de Catalunya, perquè el Catalunya no es fa compte que també no estan en la mateixa onda, igual, perquè si